Hola, mans de l'art. El 25 d'abril del 1483, Leonardo da Vinci va signar un contracte amb la Fraternitat de la Immaculada Concepció de la Mare de Déu a Milà per a lliurar el 8 de desembre una pintura d'altar amb muntanyes i roques al fons i la Nostra Senyora al mig, vestida de blau d'ultramar i brocats amb or, comprometent-se a reparar qualsevol desperfecte que pogués passar. Els requisits a què es va sotmetre Leonardo per executar la Mare de Déu de les Roques difícilment s'ajusten a la nostra idea de l'autonomia de l'artista. Però és que, a més, Leonardo va ser tan sols un dels tres que van treballar en la peça i que ell i un altre pintor van plantejar un litigi perquè un dels ebenistes de l'altar, Giacomo del Maino, havia estat millor remunerat que ells. Finalment, van aconseguir reduir els 1.000 ducats cobrats per aquell als 700 d'ells. No va ser l'únic ebenista del Renaixement el qual es va pagar millor que els pintors per les típiques estructures ornamentals amb arcs, pinacles i figures esculpides que envoltaven els quadres. Estem tan acostumats a pensar en les pintures com a objectes d'art autònoms i en els pintors com a creadors solitaris, que ens xoca assabentar-nos que el pintor més característic del Renaixement no era més que un membre d'un equip que decorava altars, sales de consell, ajuntaments i palaus. No obstant això, el període entre aproximadament 1350 i 1600 que anomenem Renaixement també va assistir als començaments d'una llarga i gradual transició des de l'antic sistema de l'art artesania cap al nostre sistema de l'art modern. Els supòsits de l'antic sistema de l'art van continuar regulant la major part de les pràctiques malgrat l'aparició de noves idees i actituds entre una petita elit. Però aquesta elit no era la norma, encara que sovint se'ns presenti com a tal. I per això ens sorprèn que el Renaixement ni tan sols comptés amb una categoria d'art. Se seguia mantenint l'esquema que separava les arts liberals de les mecàniques. Entre les arts liberals es consideraven la poesia, la gramàtica, la retòrica, la teoria musical, la geometria i l'astronomia. La pintura i l'escultura pertanyien a les arts mecàniques, al costat de la sastreria, els treballs en metall i l'agricultura. El Renaixement no tenia un veritable equivalent de les nostres belles arts. Cal, doncs, refusar la idea que els seus artistes creaven i experimentaven lliurement amb les seves idees i oferien peces mestres a patrons erudits entusiasmats per adquirir aquestes obres genials. La paraula artista no existeix en el Renaixement. La metodologia amb la que s'han estudiat les obres d'aquest Renaixement, formalista, idealista i romàntica, a través dels seus artistes i no a través dels clients o dels receptors, ha anat reforçant aquesta mitificació. Algun dia es deixarà de parlar del geni de Miquel Àngel? I no és curiós que la paraula geni no tingui un equivalent femení? De fet, era el patró, el mecenes, el veritable promotor de l'arquitectura, l'escultura i la pintura, i qui exercia un paper cabdal per a determinar tant les formes com els continguts. No podem aplicar al Renaixement la nostra concepció actual d'artista, d'obra d'art, de mecenatge. En el segle XV era el mecenes i no l'artista a qui els contemporanis consideraven creador dels seus projectes, i això li conferia la gran possibilitat de controlar la seva aparença final. Foren, doncs, els mecenes els qui exerciren el paper més determinant en la introducció dels canvis, i és aquest paper el que cal explicar. Haurem d'abandonar la idea a la qual ens ha acostumat l'actual situació, que la personalitat de l'artista i la seva pròpia i espontània creació són el primer i decisiu estímul
per a la realització de l'obra d'art. En l'organització de la vida artística de totes les èpoques anteriors, inclòs el Renaixement italià, el desig creador de l'artista ocupa l'últim lloc i en molts casos té com a resultat una modificació particular més o menys perceptible. Els factors primaris fonamentals es troben fora del seu taller. Dos són els elements que han d'existir i actuar perquè es pugui activar l'enginy artístic i el treball sigui possible i es dugui a terme des d'un punt de vista material. Les diferents tasques, és a dir, l'interès per l'artista, la demanda d'art, i el comitent, el client i consumidor. Per tant, l'origen de l'obra, que no sorgeix idealment com un fi en si mateixa, no ha estat tant en la iniciativa de l'artista. La seva realització i finalitat material tampoc depenen de l'oferta, a través d'exposicions i del comerç d'art. Més aviat és la demanda, constant i molt forta, la que s'anticipa com a causa decisiva de la producció i la que també dicta la seva dimensió i intensitat. Sense aquesta necessitat ni estímul concrets en cada cas, sense l'encàrrec d'un client, deixant de banda algunes excepcions no molt abundants, no hi hagués hagut producció artística durant els segles XV i XVI. Encara que la categoria d'art encara no s'havia imposat, ja es varen començar a fer passos significatius en la concepció moderna d'art i artista. La frase d'Horaci, la poesia és com la pintura, ut pictura poesis, per exemple, va ser utilitzada per nombrosos pintors i humanistes per justificar que la pintura formava part de les arts liberals. Un grup de pintors i escultors florentins, liderats per Giorgio Vasari, van fundar una acadèmia de dibuix al 1563 i van establir que els seus membres quedaven exempts de tota regla gremial per posar èmfasi que així assolien l'estatus d'arts liberals. D'altra banda, molts dels mecenes més rics i instruïts del Renaixement, a Itàlia i al nord d'Europa, eren també àvids cultivadors i promotors del que avui en dia anomenaríem oficis o arts decoratives, miniatures, talles, medalles, mosaics, objectes d'escriptori, baguls i cofres sumptuosos, que sovint solen ser més valorats en els inventaris renaixentistes que en les pròpies pintures o escultures. Tot i això, cap dels rics mecenes florentins o venecians veien gran diferència entre l'obra dels millors ceramistes i els decoradors i la dels pintors o escultors. El Renaixement no tenia l'actual ideal d'art, ni tampoc l'ideal de l'artista autònom que busca expressar-se a si mateix i ser original. No es va assolir el concepte modern de l'obra d'art autònoma i de l'artista sobirà. A les arts de la pintura, l'escultura i l'arquitectura, la condició i la imatge de l'artesà artista va avançar encara més. Malauradament, se sol donar una versió desproporcionada d'aquest procés i es presenta figures com Miquel Àngel com un geni torturat que lluita per expressar-se a si mateix. Aquesta imatge postromàntica no només desvirtua la personalitat de Miquel Àngel, sinó que, a més, s'adequa poc a la majoria dels pintors i escultors del Renaixement. Tres raons suggereixen que comença en aquest període el concepte modern de l'artista: el sorgiment d'un gènere, la biografia de l'artista, el desenvolupament de l'autorretrat i l'ascens de l'artista cortesà. En primer lloc, la biografia de l'artista, com a nou gènere literari, tractava el pintor, l'escultor o l'arquitecte com una figura heroica d'acord amb el model del poeta i celebrava els èxits individuals que excedien les habilitats tradicionals de l'ofici. La col·lecció més famosa i influent de biografies d'artistes és la de Vasari, que també va ser una figura central en la fundació de l'Acadèmia Florentina. Vasari no va escriure, i no podia fer-ho,
un llibre anomenat Vides d'artistes, com donen a entendre algunes traduccions, sinó Vida dels pintors, escultors i arquitectes més excel·lents. Diferència petita, però crucial. Durant el Renaixement no hi va haver un concepte regulatiu de l'artista que separés els pintors, escultors i arquitectes respecte als artesans del vidre, el ceramista i les brodadores. El terme utilitzat per Vasari i altres seguia sent artífex. Miquel Àngel usava el terme d'artista per referir-se a la figura de l'escultor en el seu famós sonet: el millor artista no té conceptes que un simple marbre no contingui en ell mateix. Els pintors del primer Renaixement es van retratar de vegades entre la multitud de fidels que apareixen a les seves pintures religioses. Però cap al 1450 emergeix a Itàlia el nou gènere de l'autorretrat independent. En segon lloc, per tant, el desenvolupament de l'autorretrat. Un estudi recent d'aquests autorretrats mostra que formaven part d'un petit grup d'artistes cortesans que clarament reclamaven per a ells una condició social elevada per la manera com es presentaven a si mateixos, vestits com a gentilhomes i mirant directament a l'observador, sovint sense cap signe que recordés el caràcter manual del seu treball. Els autorretrats més famosos del Renaixement, però, no procedeixen d'Itàlia, sinó d'Alemanya. En un d'ells, el de Dürer, Durero, aquest no només es mostra a si mateix en una postura reposada i vestit com un elegant gentilhome, sinó que assumeix en el famós autorretrat del 1500 un posat a la manera de Jesucrist. Els autorretrats italians i alemanys són importants en la mesura que mostren fins a quin punt s'hi exalta la condició de l'artesà artista. Però hem de tenir present que la major part dels autorretrats d'aquest tipus són obra d'una petita elit coneguda com a artistes de cort, pintors, escultors i arquitectes que van aconseguir destacar-se de la majoria dels seus col·legues, artesans artistes, posant-se al servei dels prínceps i elaborant una justificació de la seva elevada condició. I en tercer lloc, l'ascens de l'artista cortesà. Els prínceps renaixentistes necessitaven una quantitat immensa d'artífecs per adornar els seus palaus, i aquesta circumstància va fer que alguns pintors i escultors es veiessin elevats de la condició de barbers i sastres de palau al rang de valet de chambre, i uns quants fins i tot van ser ennoblits. Aquests artesans artistes no només eren cortesans, sinó que es valien de diferents estratagemes, com per exemple la de no posar preu a les seves obres, encara que, per cert, acceptaven un honorarium, per tal de poder ser associats amb els nobles que no treballaven a sou. Els pintors o escultors més reclamats de l'època, com Leonardo, Tizià, Miquel Àngel i Dürer, estiguessin o no a la nòmina d'un príncep i fossin o no nobles, podien moure's d'una ciutat a una altra sense haver de pagar per ser acceptats com a membres dels gremis locals i seguir les seves limitacions pel que fa a materials i a preus. Són justament aquest grapat de proveïdors de la cort els qui sovint han estat reconeguts com els típics artistes del Renaixement. En realitat, però, la major part dels artistes de cort rebien un salari anual juntament amb dietes i allotjament, i els seus ocupadors esperaven que pintessin retrats i decoressin habitacions o, en alguns casos, pintessin mobles i baguls, el cas de Cosimo Tura, o dibuixessin tapissos i decoressin atuells, el cas de Mantegna, o organitzessin festivals i dissenyessin vestits, com el cas de Leonardo. La norma al Renaixement era la producció cooperativa en tallers, que complien contractes per decorar esglésies, edificis públics, estendards i banderes, cerimònies nupcials i mobles. Fins i tot,
alguns artistes i escultors que no tenien un taller permanent sovint acceptaven encàrrecs en què participaven altres artistes, el cas de Mantegna, o acceptaven completar una escultura mig acabar, com el cas de Miquel Àngel amb el David. I no pensaven pas que aquests encàrrecs fossin una ofensa a la seva individualitat creativa. El taller on treballaven artistes associats i aprenents que realitzaven els fons, els torsos i sovint panells sencers, va continuar sent la norma des de Rafael fins a Rubens, al segle XVII, i en termes generals, els pintors van continuar treballant per fer encàrrecs decoratius acompanyats d'ebenistes, artesans del vidre, ceramistes i teixidors. La prova més sorprenent que el típic pintor, escultor o arquitecte del Renaixement no era un individu modern que reivindiqués la seva autonomia absoluta són els molts contractes que encara es conserven. En aquests documents no només s'estipulava la mida de la pintura o de l'estàtua, el preu i les dates de lliurament, sinó també el motiu i els materials. I els tallers s'afanyaven any rere any a complir fidelment amb els termes dels seus contractes. Tenim aquí un exemple. El 1457, Filippo Lippi va pintar un tríptic per a Giovanni di Cosimo de Medici que es tractava d'un obsequi per al rei Alfons V de Nàpols. I de la següent manera es posava Filippo Lippi en contacte amb el client. Deia: «He fet el que em va demanar sobre el quadre i m'he atingut escrupolosament a cada cosa. La figura de Sant Miquel està ara tan a prop del seu final que com la seva armadura hauria de ser de plata i or, com els seus altres vestits, he anat a veure a Bartolomeo Martelli. Va dir que parlaria amb Francesco Catanzanti respecte a l'or i el que vostè vol, i que jo hauria de fer exactament el que vostè vol. I em va recriminar, dient que jo li havia fallat a vostè. Diu: ara bé, Giovanni, jo sóc aquí el seu servent, i ho seré de fet. He rebut de vostè 14 florins, i li he escrit que les meves despeses arribaran a 30 florins, i arriben a això perquè el quadre és ric en adorns. Li demano que ho parli amb Martelli perquè ell sigui el seu representant en aquesta obra i que si jo necessito alguna cosa per apressar la feina, jo ho pugui concertar amb ell. Si vostè està d'acord a donar-me 60 florins per incloure materials, or, daurat i pintura, amb Bartolomeo actuant com ho suggereixo, jo, per part meva, per causar a vostè menys inconvenients, tindré el quadre completament acabat cap al 20 d'agost amb Bartolomeo com la meva garantia. I per mantenir a vostè informat, envio un dibuix sobre com el tríptic es fa de fusta amb la seva alçada i el seu ample. Per amistat amb vostè, no vull cobrar més dels 100 florins de cost. No demano més. Li demano que em contesti perquè estic ociós aquí i vull anar-me'n de Florència quan acabi. Si he estat massa presumit en escriure'l, perdoni'm. Faré sempre el que vostè vulgui en qualsevol assumpte, gran o petit». Valete, 20 de juliol del 1457, Fra Filippo, pintor, a Florència. Després del taller i del contracte, ens cal parlar del gènere en el tractament de l'artista renaixentista. Les dones treballaven en totes les arts. Durant el Renaixement, les dones van continuar sent actives en gairebé totes les arts, fins i tot en les noves arts prestigioses, pintura i escultura, encara que moltes eren filles de pintors, com Lavinia Fontana i Marietta Robusti, o treballaven als convents, com Caterina dei Virgi. Fins i tot una pintora procedia de la noblesa, es tracta de Sofonisba Anguissola. Sabem poques coses sobre Marietta Robusti perquè el seu pare, Jacobo, anomenat Tintoretto, es va negar a autoritzar que es casés i que acceptés encàrrecs per ella mateixa i la va mantenir com a membre del seu gran taller. Per contrast, la carrera de Sofonisba Anguissola està ben documentada perquè el seu pare la va preparar com a pintora
per assegurar-li una bona posició en la cort. Per això va pintar molts autorretrats que el pare solia enviar als diferents prínceps com a obsequi. Tot i la presència d'aquestes dones artistes, durant els segles XIV i XV començà a declinar el nombre de dones en les arts de més categoria. Els gremis i confraries dominades pels homes en la major part de les arts van començar a excloure les dones i van aconseguir que se sancionessin ordenances municipals en què es prohibia el treball femení independent. Amb el temps, més i més arts, inclòs el brodat professional, es van organitzar en gremis que excluïen o restringien la participació de les dones. La causa indirecta de l'exclusió de les dones de les formes més elevades de producció no va tenir com a objectiu implícit únicament eliminar la competència econòmica. De fet, començava la llarga transformació de la família que l'hauria de portar de ser una unitat de treball a convertir-se en la moderna llar domèstica. Les teories medievals de la diferència sexual veien en les dones les perilloses filles d'Eva, mentre que durant el Renaixement es va desenvolupar una ideologia de les diferències sexuals, segons la qual la funció primària de les dones era la cura dels nens i el manteniment de la llar. En un parell de retrats pintats per l'artista venecià Tizià, el duc i la duquessa d'Urbino es presenten com a representants ideals del seu sexe. El duc Francesco Maria della Rovere, el gran capità mercenari, està dret, el seu cos envoltat d'una armadura brillant. El seu braç dret sobresurt del seu cos, aparentment trencant el plànol de la imatge mentre la seva mà descansa sobre el bastó de guerra, que porta com a recordatori de la seva autoritat militar com a comandant de les tropes venecianes. La destacada bragueta d'armar i la mirada penetrant de Francesco Maria enfatitzen el seu masclisme agressiu, mentre que la seva barba fosca i la pell vermellosa el marquen com un home madur d'acció. Els objectes que té al darrere comuniquen el seu valor i els seus compromisos polítics. Dos bastons de guerra que porten les claus papals i el lliri florentí el recolzen contra una paret. El lliri pràcticament s'ha esvaït amb el temps, al costat d'una branca de roure que marca el seu llinatge de la Rovere. Recordem que els de la Rovere eren una poderosa família noble italiana. La seva dona, la duquessa Eleonora Gonzaga, fa el contrapunt perfecte i recatat del seu marit viril. Mentre ell està dret, ella està asseguda, envoltada d'abundants plecs de tela costosa que suggereixen les formes arrodonides del seu cos. Mentre ell és actiu, ella és passiva. La seva contenció dins l'esfera domèstica s'afirma per la finestra de la seva dreta. El comportament corporal de la Leonora està molt allunyat del puny del seu marit que s'introdueix en l'espai de l'espectador. La duquessa Leonora reflecteix perfectament l'ideal de gènere per a una dona renaixentista. La seva bellesa juvenil, la seva forma sinuosa que suggereix la fertilitat de la maternitat i la seva acurada contenció dins l'àmbit domèstic comuniquen expectatives i ideals renaixentistes per a la feminitat. És rar en l'art renaixentista trobar dones els trets de les quals no reflecteixin els estàndards de bellesa juvenil i la relació amb el paper principalment matern de les dones que encarnen. El gos petit i el costós rellotge que descansa sobre la taula al seu costat ens recorden la seva lleialtat i paciència a l'hora d'esperar el seu marit, les activitats militars del qual el van mantenir sovint a l'estranger. Es creia que les virtuts internes, incloses les característiques de gènere, es comunicaven a través de l'aparença exterior. Els retrats de Tizià ens ajuden a entendre les idees que la gent del passat tenia sobre el gènere.
I com s'expressava aquest ideal femení? Has vist aquella anunciació que hi ha a la catedral, a l'altar de Sant Ansà, al costat de la sagristia? Em sembla que té l'actitud més bella, la més reverent i modesta que es pugui imaginar. Fixa't que ella no mira l'àngel, sinó que gairebé està espantada. Sabia que era un àngel. Què hauria fet si hagués estat un home? Preneu això com a exemple, donzelles, deia Bernardino de Siena. Quan aquest popular predicador del segle XV va voler ensenyar a les seves oients la importància d'un comportament femení adequat, els va assenyalar el model de la Mare de Déu tal com va pintar l'artista sienès Simone Martini. En el moment en què l'arcàngel Gabriel anuncia a Maria que donaria a llum al fill de Déu, la reacció de Maria és exemplar. Es tapa amb la capa i es retira de la intrusió angelical al seu espai privat. Tan important en aquest món patriarcal era la regulació de la dona a l'àmbit domèstic que fins i tot un emissari de Déu s'hauria de considerar amb precaució. Les virtuts principals d'una dona renaixentista eren la castedat i la maternitat, i el seu domini era el món privat de la llar. Com va assenyalar Leo Battista Alberti al seu tractat sobre la família del 1435, deia: difícilment ens guanyaria el respecte si la nostra dona s'ocupés entre els homes del mercat a la vista del públic. En tot el continent europeu, la relegació de les dones a l'àmbit domèstic estava arrelada en la tradició cristiana que culpava de la caiguda de la humanitat en desgràcia a Eva, la primera dona. Eva va ser la temptadora que va portar el primer home, Adam, a infringir la llei de Déu condemnant la humanitat al treball i la mort. I es va pensar que cada dona després vivia a l'ombra del pecat d'Eva, justament condemnada als dolors del part, als treballs de la maternitat i a la submissió al seu marit. És curiós que no s'hagi interpretat la desobediència d'Eva com un acte de llibertat contra les imposicions i com l'origen de la història. El paper subordinat de les dones en la cultura renaixentista també estava lligat a la comprensió mèdica del cos humà heretada de les antigues tradicions grega i romana. Potser la més influent va ser l'antiga teoria dels quatre humors. Originària de l'antiga Grècia, la teoria humoral va ser desenvolupada a fons pel metge romà Galè, els escrits del qual van ser importants per al món medieval i renaixentista. Segons Galè, era l'equilibri adequat de quatre fluids anomenats humors: sang, flegma, bilis groga i bilis negra, generats a través dels processos de digestió, el que determinava la salut física i psicològica. Cada humor estava associat a unes característiques mentals particulars, fent de la psicobiologia d'una persona un producte de la seva composició humoral única, un model matisat encara més per les qualitats de temperatura i humitat també assignades als diferents humors. El gravat d'Adam i Eva de l'artista alemany Albrecht Dürer inclou nombrosos símbols associats als quatre humors: un conill, la sang; un bou, la flegma; un gat, la bilis groga; i un uapiti o cèrvol, la bilis negra. Aquesta imatge captura el moment just abans que el primer home i dona infringís la llei de Déu. Tots els animals, tots els humors, es mostren en repòs, simbolitzant l'equilibri intern perfecte de la humanitat abans de la caiguda. En general, s'entenia que homes i dones eren oposats humorals. Els homes es caracteritzaven fisiològicament per humors superiors, associats amb la calor i la sequedat. Les dones per humors inferiors, associats amb el fred i la humitat. Aquestes diferències percebudes eren utilitzades per justificar
els rols socials d'homes i dones. La sequedat calenta d'un home li donava la constància necessària per a la vida social i política pública. Per contra, el fred humitat d'una dona la feia inconstant, justificava la seva timidesa i explicava la menstruació i els dolors del part. Com també va assenyalar Alberti en els seus escrits sobre la família, les dones són gairebé totes tímides per naturalesa, suaus, lentes i, per tant, més útils quan estan assegudes i vetllen per les coses. La suposada inferioritat fisiològica de les dones respecte als homes també va contribuir a com es pensava que experimentaven les emocions. La naturalesa humoral freda i humida de les dones les va fer més susceptibles a les emocions i menys capaces de gestionar els seus comportaments emocionals de maneres socialment apropiades. En obres d'art, com la Lamentació de Terracota de Guido Mazzoni, creat per el duc de Ferrara Ercole d'Este, els personatges bíblics presenten el seu dolor per la mort de Crist d'una manera que reflecteix les expectatives d'experiència emocional de gènere. Les dones són, col·lectivament, molt més violentes que els homes en les seves expressions de dolor. Aquest grup d'escultures de terracota, a mida natural, mostra set figures bíbliques reunides al voltant del cos mort de Jesucrist. Creat a la dècada del 1480, el grup escultòric de Guido Mazzoni també inclou el duc i la seva dona, la duquessa Eleonora d'Aragó, interpretats en els papers de Josep d'Arimatea i Maria Salomé. Totes les figures expressen una sèrie de respostes emocionals a la mort de Jesús que són clau per entendre la funció de l'obra com a mostra de la noblesa i la pietat del mecenes. Les emocions són inherents a la humanitat, però no són universals i invariables. Les emocions varien segons el temps i la cultura. Es nodreixen o suprimeixen, es construeixen i s'entenen segons les idees de la gent sobre el cos humà, la psique humana i el lloc de la humanitat dins de l'univers. A la Itàlia renaixentista s'esperava que les mostres de dol fossin moderades per la fe dels espectadors cristians en la salvació mitjançant Jesucrist. Tot i que el dolor per la mort d'un ésser estimat s'esperava i es valorava com una mostra d'afecte personal, hi havia límits definits com a extrems que se suposava que era la mostra pública de dol. Ja Sant Pau havia prohibit explícitament el dol excessiu. Deia, no voldria que us entristíssiu com ho fan els altres sense esperança. A la carta primera als Tessalonicencs 4:13-14. La moderació emocional va ser tan important que en diverses parts d'Itàlia, al llarg del període renaixentista, es van aprovar lleis que prohibien els comportaments excessius de dol en els funerals. Les obres d'art que mostraven persones en situacions de dol, com en l'escena de dol pel cos mort de Crist creat per Mazzoni, eren una manera d'ajudar a guiar els cristians en un comportament adequat. Tot i que cadascuna de les figures de Mazzoni mostra una tristesa creïble, cap d'elles s'estira els cabells, s'esquinça la roba, fa gestos salvatges o altres expressions del que s'hauria considerat nivells de dol socialment inadequats. Tot i que no podem conèixer realment les experiències emocionals internes de les persones que viuen en un passat llunyà, podem utilitzar obres d'art, com les figures de dol de Mazzoni, per entendre com s'esperava que es comportessin les persones en situacions carregades d'emoció. Obres com aquesta poden proporcionar pistes sobre com s'esperava que els homes i les dones es comportessin de manera diferent, igual que les persones de diferents classes socials. En l'obra de Mazzoni, són les dones les que mostren el seu dolor amb més força. Això està d'acord amb la comprensió renaixentista de les dones com a criatures més naturalment emocionals, que es pensava que, generalment, no podien moderar el seu comportament com els homes.
també veiem com el control emocional es matisava a través de la classe social. De les dones exposades, l'aristocràtica duquessa Eleonora, com Maria Salomé, és la més moderada en el seu dolor. Una comparació entre la seva figura i la de Maria Magdalena, l'exemple suprem de dona emotiva en la tradició cristiana, mostra que la duquessa està trista, però una tristesa noblement moderada. De la mateixa manera, Joan Evangelista és el més emocional dels homes mostrats. Tanmateix, mentre les dones al seu costat obren els braços i la boca en expressions de tristesa, les seves mans estan estretament entrellaçades i la seva cara es contorsiona en una ganyota tancada. Com a home, els espectadors renaixentistes haurien entès que Joan era més capaç de controlar les seves emocions que els seus homòlegs femenins. El més restringit en la seva expressió de sentiment és el duc d'Èrcole com a Josep d'Arimatea. El seu cap està suaument inclinat i els seus trets estan lleugerament tensats en una pena digna. Com a governants, s'esperava que Èrcole i Eleonora encarnessin la noblesa del seu estatus de príncep i també fossin models de pietat cristiana. Un príncep renaixentista viu en el centre polític i espiritual de la seva comunitat. És alhora governador secular i pastor espiritual del seu poble. A Ferrara, aquesta proximitat es veu reforçada per la relació física directa entre el castell d'Este i la catedral de la ciutat, situada molt a prop l'una de l'altra. El duc Èrcole i la duquessa Eleonora són models de dolor moderats i adequats al gènere en aquest grup d'escultures de Mazzoni. Encarnen els ideals de comportament emocional del segle XV per a la seva comunitat cristiana. No només demostren respostes emocionals racionals adequades a la mort de Crist, sinó que el seu comportament noble va servir com un exemple més ampli de dol adequat per als seus súbdits. Són models de moderació, sòbriament vestits amb roba fina, però no obertament magnífica, emocionalment expressius, però no excessius en les seves demostracions de dolor. De les mans hàbils de Mazzoni, Èrcole i Eleonora es presenten com a models ideals de noblesa, de bon gust i emoció moderada. Les obres d'art poblades per figures humanes emotives ens ofereixen una manera d'explorar els mons emocionals del passat i, en fer-ho, ens poden ajudar a entendre millor el nostre propi món emocional. La Lamentació de Guido Mazzoni ens recorda que la nostra mortalitat és una càrrega compartida per tots, que la gran pena, igual que com una gran alegria, és una part preciosa de la nostra humanitat. I dins d'aquest context, com s'expressava l'ideal masculí? És millor ser impetuós que cautelós, perquè la fortuna és dona, i si se la vol tenir submisa, cal apallissar-la i bastonejar-la. I veiem que es deixa dominar més fàcilment per aquests que no pels que procedeixen fredament. Com a dona que és, sempre és amiga dels joves, perquè són menys circumspectes, més violents i la saben manar amb més audàcia. Els homes, que en el pensament cristià renaixentista van ser creats a imatge d'un déu masculí, es creia que tenien una superioritat natural sobre les seves contraparts femenines. Aquest famós text de Niccolò Maquiavel sobre l'ofici de govern reflecteix la manera com els rols de gènere estaven lligats a les nocions de poder. La fortuna està feminitzada, desitja sotmetre's, mentre que el governant digne és aquell que utilitza la força agressiva masculina per sotmetre-la. Tot i que no s'esperava que tots els homes projectessin el nivell de domini audaç que reforçava l'autoritat del príncep, l'ideal masculí era tanmateix un de domini contundent. Mentre que la virtut femenina
estava lligada principalment al control sexual i a la maternitat, la virtut masculina estava molt més àmpliament definida. S'esperava que els homes participessin en tots els aspectes de la vida pública, excel·lint en l'aprenentatge, en el seu ofici, en el govern, i ho fessin amb el comportament agressiu i assertiu propi de la seva construcció biològica superior. Aquestes qualitats es comunicaven en l'art mitjançant tipus de figures, vestits i moviments que suggerien aquests ideals masculins. Tal com va aconsellar Alberti en el seu treball sobre la família, deia: la bellesa d'un home acostumat a les armes rau a tenir una presència que denota orgull, membres plens de força i els gestos d'aquell que és hàbil i expert en totes les formes d'exercici. La bellesa d'un vell rau en la seva prudència, la seva amabilitat i el judici raonat que impregna totes les seves paraules i consells. Si bé es pot dir que el retrat de Tizià de Francesco Maria encarna el militar vigorós ideal, el mus de marbre d'Antonio Rossellini, amb les seves galtes buides i la carn caiguda, Calini es mostra envellit i gastat, però les delicades venes de la seva temple semblen bategar de vida i la seva postura és erecta i el seu cos robust sota la seva túnica. Si Francesco Maria és l'home d'acció, el venerable metge representa l'home contemplatiu encara viril en carn. El mateix Jesucrist va ser representat en l'art d'una manera que enfatitzava el seu sexe masculí i la seva capacitat masculina per suportar noblement el dolor físic i psicològic. La gràcia estoica amb què Crist suporta els fuets i els turments dels seus torturadors a la flagel·lació de Piero della Francesca era un digne model de força noble i masculina. De fet, fins i tot per a les dones, l'imperatiu cristià de modelar la pròpia vida a partir de la de Crist significava adoptar qualitats de templança, constància i resistència, que s'entenien com a fonamentalment masculines en qualitat. Els rols de gènere estaven en part construïts en i per l'art. Les imatges van ajudar a comunicar idees sobre els rols de gènere i a modelar un comportament de gènere adequat o esperat. S'esperava que l'actuació de la feminitat o la masculinitat s'ajustés a la seva edat i rang social, com veiem amb els retrats de Francesco Maria i Eleonora de Tizià. De vegades, l'art podia enmascarar realitats de caràcter incompatibles amb els ideals socials. Per exemple, el sensible retrat de Rafael del Papa Juli II de la Rovere, encorbat, vell i barbut, transmet una tranquil·la solemnitat. El pontífex es mostra reflexiu, introspectiu i serè. Però en realitat, Julius era agressiu, sobrenomenat el Papa Guerrer per la seva inclinació a la guerra. Julius era formidable en temperament, notòriament impetuós, indomable i decidit. Tot i que aquestes són certament qualitats masculines adequades per a alguns, no reflecteixen les característiques esperades d'un papa que encarna la imatge viva de Crist a la Terra. Els rols de gènere que trobem en l'art renaixentista reflecteixen idees i ideals, no necessàriament la realitat de l'experiència viscuda. De fet, moltes dones van participar en la vida pública, com ho feia sovint la duquessa Eleonora com a governant d'Urbino durant els nombrosos viatges del seu marit mercenari. Tant els retrats de Tizià com de Rafael ens recorden que el gènere és una actuació acuradament construïda. Les pràctiques que hem considerat, el taller, el contracte i el gènere, mostren que si bé es van fer importants passos en direcció a l'esperit modern, les pràctiques i conceptes vigents de l'artesà artista al Renaixement estaven molt lluny dels moderns ideals del creador autònom. Això es veu amb més claretat si tenim en compte importants canvis experimentats per les qualitats ideals de l'artesà artista.
al llarg del segle XV, l'acceleració del coneixement de la perspectiva i el modelatge, juntament amb el ressorgiment dels models antics, va portar a la convicció que la pintura i l'escultura no sols requerien l'aprenentatge, sinó, a més de certs coneixements de geometria, anatomia i mitologia antiga. Alberti i Leonardo projectaven una imatge de l'artista com a artesà científic. Aquest coneixement era fonamental per a la invenció, terme derivat de la retòrica clàssica i que no significava creació en el sentit modern, sinó descobriment, selecció i disposició de continguts. Encara que alguns patrons reivindicaven posseir invenció pròpia o inspirada en l'obra d'algun humanista a sou d'ells, un pintor de gran reputació com Bellini, per exemple, va aconseguir resistir-se a la temptativa d'Isabella d'Este d'obligar-lo a utilitzar un dibuix que ella havia enviat com a guia per a la composició d'una pintura que li havia encarregat. Cap a finals del segle XVI, aquest sentit científic de la invenció es va veure enriquit per qualitats associades amb la idea del poeta, com la imaginació, la inspiració i el talent natural. Es deia que la brillantor o el talent naturals es manifestaven com a gràcia, dificultat, facilitat i inspiració. En el pintor i en l'escultor es pensava que la gràcia no era només el resultat de l'ofici, sinó que emanava d'una habilitat natural. No obstant això, s'atribuïa el mèrit més gran a aquells que emprenien tasques d'extrema dificultat tècnica, com per exemple la representació de Jonàs a la Capella Sixtina de Miquel Àngel. Si un pintor aconseguia un èxit semblant amb facilitat i rapidesa d'execució, se'n deia que tenia facilitat per pintar. La qualitat restant, la inspiració, es creia que animava la imaginació del pintor o de l'escultor, que més tard la facilitat empraria per superar les dificultats i produir obres tocades per la gràcia. Per molt que aquest conjunt de conceptes observat a través del vel del romanticisme sembli modern, aquestes idees renaixentistes difereixen de la nostra imaginació creativa, en què la invenció, la inspiració i la gràcia es presenten com a inseparables de la destresa i de la imitació de la naturalesa amb un propòsit determinat. Quan Miquel Àngel esmenta en una carta del 1523 que el papa Juli II li permet fer el que vulgui a la Capella Sixtina, no vol dir que podia pintar el que ell volgués, sinó que podia tractar el seu tema de la manera que volgués. Un tema que, de totes maneres, cal suposar que estava acordat prèviament amb el seu patró. La pintura i l'escultura del Renaixement no eren valorades a l'època d'acord amb els criteris d'originalitat moderns, sinó per la manera i la gràcia que tenien a l'hora de superar les dificultats que plantejava la invenció i l'execució. Tot i que Miquel Àngel s'enorgullia de no tenir un taller, la seva pràctica i les seves obres estaven més a prop del treball dels seus col·legues artesans artistes que de l'obra de l'artista modern, que col·loca l'expressió de si mateix i l'originalitat per sobre de la destresa i de la utilitat. Si ens sentim incòmodes en anomenar Miquel Àngel artesà-artista, això és perquè l'antiga idea de l'artesà-artista va quedar definitivament separada al segle XVIII, època en què la imaginació, la gràcia i la llibertat van quedar reservades a l'artista creador, mentre es deixava als artesans la destresa, la tradició i la utilitat de les obres. Tot i el sorgiment de moltes característiques que associem amb el modern sistema de l'art, el significat de termes com ara art i artista al Renaixement va seguir sent típicament premodern, i el gust, quan era analitzat, no era considerat separadament de la funció.
El cada vegada més rellevant estatus dels artesans artistes, així com el paper cada cop més important jugat per la pintura, la poesia i la música en el marc de les monarquies absolutistes, fa que el segle XVII sigui un període fonamental per a la transició cap al sistema de l'art modern. Podem, doncs, concloure que durant més de 1000 anys la cultura occidental no va tenir un concepte per designar l'art vell. Va veure l'artesà artista més com un faedor que com un creador i, en general, va tractar les estàtues, els poemes i les obres musicals com a elements que serveixen a propòsits particulars més que com a objectes que valen per ells mateixos. Al món antic o a l'edat mitjana no hi havia ni art vell ni artesania, sinó tan sols arts, en el sentit llatí d'oficis, derivat del grec techne. Així mateix, tampoc no hi havia artistes o artesans, sinó únicament artesans artistes, la tasca dels quals feia tribut a l'habilitat i la imaginació, a la tradició i a la invenció. Tampoc hi va haver res de semblant a una ruptura abrupta entre l'edat mitjana i el Renaixement. Estem tan acostumats a veure les pintures renaixentistes a les parets d'un museu, a les reproduccions dels llibres o a internet, que hem de fer un esforç per recordar que gairebé tot el que avui en dia guarden els nostres museus es va fer per encàrrec i va ser sovint dissenyat per a un lloc específic. En el marc d'un museu és molt difícil, per exemple, imaginar el context original de les obres religioses que estaven envoltades per baldaquins, àngels voladors, espelmes i olor a encens. I és el significat original el que es perd quan una obra es treu del seu context i apareix com una obra aïllada per a ser contemplada. Deixem d'entendre el seu contingut i ens fixem només en la forma. Per als que vivien en el Renaixement, les façanes ornamentades, els frescos, els retaules pintats, les talles, els tapissos, les estàtues, les fonts, el mobiliari i la ceràmica no eren simplement art concebut per ser admirat, sinó productes de l'habilitat humana i instruments que servien a la vida social, religiosa i política. En definitiva, eren propaganda política o propaganda religiosa.